Doncs tinc ganes de començar el projecte de Creant Ponts. Crec que pot ser una molt bona idea, no? Com que és un tastet, no? Com una prova així com més pilot, no? Amb persones que puguin provar que és una llar amb suport, no? Que puguin veure. Bueno, ajuda, no? Amb aquests 2 o 3 mesos, no? Ajudar a trencar pors, no? A dir, ostres, què és viure, no? En un pis, no? De manera autònoma, no? El primer cop que t'independitzes. Clar, és que tots tenim, no? Com una idea de lo que és independitzar-nos, però la realitat és una cosa molt diferent, no? I ostres, tindre aquest espai, no? D'aquests 2 o 3 mesos, no? De provo, després torno a casa o torno on estigui vivint, no? Però bueno, tinc 2 o 3 mesos per provar i que venen educadors al pis, no? Que venen a fer programes, que m'ajuden amb un seguiment, no? Bueno, crec que pot ser molt interessant. I també penso que pot ajudar, com els professionals que els atenen al dia a dia, de poder orientar, amb aquest tastet, de poder viure de forma autònoma durant 2 o 3 mesos, de poder fer com una devolució, una orientació als professionals, de dir, ostres, doncs mira, els veiem així per una llar amb suport, o el veiem que encara necessita reforçar X àrees per poder viure de forma autònoma, fer com una devolució que també pot ajudar. És una manera de clarificar, no? I també per potser també marcar el projecte de vida de la persona, no? Que la persona pugui saber 100% què és el que vol fer, què és el que no, no? El programa Creant Ponts està pensat per persones que viuen amb les seves famílies o que estan ingressats i que realment no saben si se sostindran en un pis de forma autònoma. Aleshores és com un petit entrenament de 2 o 3 mesos perquè amb suport d'uns educadors que venen setmanalment als pisos, el treballador social, puguin veure realment si se sentirien còmodes, si amb l'autonomia que tenen seria suficient fer un pas a un altre tipus de tipologia de pis que ja està més subvencionat per la Generalitat, i aleshores la devolució que puguem fer al professional que ens deriva la persona, a dir, mira, sí, s'ajusta a un pis, llar amb suport o altres tipologia de pisos, o no, o ostres, mira, pensem que s'ha de treballar aquesta àrea o aquesta altra àrea per reforçar-ho a casa, per més endavant poder fer una derivació amb més garanties d'èxit, que funcioni. El que estem fent nosaltres com a entitat, com a AREP, és que ens estem ficant en contacte amb les diferents xarxes que existeixen de salut mental, ja siguin CESMAS, ja siguin altres entitats, per poder promocionar i per poder donar a conèixer aquest projecte i perquè les persones que vulguin vincular-se i que vulguin fer aquesta prova que puguin accedir, i si no també a través de les nostres xarxes socials o a través de la nostra pàgina web també es poden posar en contacte per tal que nosaltres li puguem ampliar més informació i perquè la persona pugui decidir si vol iniciar o no vol iniciar aquest projecte. Un altre aspecte important a tenir en compte del projecte és la temporalitat, perquè és molt important que hi hagi un retorn a domicili, sí o sí, perquè així d'aquesta manera hi hagi certa mobilitat amb altres persones que puguin beneficiar-se d'aquest projecte. Clar, al cap i a la fi, al ser una prova té sentit que tingui temporalitat. I té algun cost econòmic? Sí, té un cost econòmic, que és tu pagues una part del lloguer del pis, més els subministres, que és el cost net que costa el llogar el pis, i després hi ha una part subvencionada, d'una subvenció, on dona una cobertura en aquest suport més educatiu de la treballadora social, dels educadors, de tot l'equip. Perfecte.